No sé si, si es podrà apreciar per les imatges, però veieu aquesta parada d'aquí baix de menjar, el fum que està traient. Mare de Déu, senyor, sembla que hi hagi un incendi. Són coses que passen a Bangkok. No sé què deu estar cuinant, quin tipus de menjar deu estar preparant, però fot una fumarola increïble. Tira amunt, eh? I això aquí al mig del carrer, al centre de Bangkok. I no passa res, eh? Vinga, una abraçada.